Sabem perfectament com va el joc de la política catalana. Si no ens anés molt bé, que ens anirà molt bé, els primers que sortirien a dir les vostres aspiracions polítiques han quedat afectades negativament, són ells. Són ells. Què va passar el 12 de maig? Que la restitució del president Puigdemont va quedar més a prop que mai, gràcies als nostres vots. Això és el que va passar el 12 de maig. Que la restitució del president Puigdemont és una possibilitat real. Si les eleccions ens van molt bé, aquest objectiu quedarà reforçat. I ells diran, no té res a veure. No té res a veure el que passi a les europees, només si ens van bé. Si les eleccions no ens anessin bé, hi ha una gent que té la temptació de fer president de la Generalitat, un tal Salvador Illa. I el Salvador Illa, sí que no ho serà. Si fos president, sabeu què faria? Utilitzar el fet que al Parlament de Catalunya no hi ha una majoria independentista, que no hi ha una majoria catalanista. Utilitzar el fet que al Parlament de Catalunya hi ha una majoria unionista per deconstruir el nostre autogovern, per deconstruir la nació. Això és el que passarà. I els responsables de cadascun d'aquests passos de deconstrucció serien aquells que li haurien obert les portes a ser president. Per tant, perquè se'ls hi passi la tentació, el que necessitem és que Junts arrasi a les eleccions del 9 de juny. El que necessitem és que Junts faci un immens resultat el 9 de juny. És la millor manera de que el vot que veu posar a la urna el dia 12 quedi confirmat. Confirmeu el vostre vot del dia 12 tornant a posar la papereta de Junts el dia 9.